se va a ver en un follón que no sabe ni dónde se ha metido. Senyores i senyors, no us preocupeu més perquè ja som aquí. Ja hem arribat des de les Terres de Ponent per dir-vos que ha sonat el timbre i sortim al pati. No, ni soparé, ni berenar, ni faré res avui. Això és massa fort. Oh, companys i companyes, que si no sou de Tàrrega és que us esteu perdent alguna cosa. Benvinguts al tercer capítol de la tercera temporada d'un podcast que va en busca de la felicitat i de patrocinadors. Se n'estan acabant els arguments de per què encara no som famosos. Tenim unes xarxes socials espectaculars, gent maca, almenys un moment del programa en el qual podem fer una mica de gràcia, no com al Zona Franca. Som de Tàrrega i ho fem en català, però epa, para el carro petardo, perquè ja hem trobat dos dels grans problemes del nostre petit projecte. Tothom sap, encara que mai ningú de la ciutat us ho admetrà, que per ser algú en aquesta vida el primer que has de fer és fotre el camp tan ràpid com puguis de Tàrrega, tot i que serà difícil si et trobes el semàfor del Sant Pelegrí en vermell. L'altra cosa que has de fer és apuntar-te a una acadèmia lingüística, obtenir els C3 que otorga la prestigiosa Universitat de Cambridge, sí, bona nit, i convertir-te en el CEO d'una empresa de paper de vàter de 3 capes de Qatar. Ui, sí, ho heu sentit bé, Qatar. I què passa a Qatar? Doncs per si algú que està veient pel carrer més gent patxa de lo normal i no entén el perquè de l'assumpte, us ho resumeixo molt ràpidament. Aquestes últimes setmanes està tenint lloc a Qatar el Mundial de Futbol. Per cert, companys, capital de Qatar. Sri Lanka. Capital de Marroc. Nova Guinea. Capital de Brasil. Segovia. Capital del Pla d'Urgell. Fondarella, que hi ha una estrella. Capital de l'Urgell. Tàrrega! Moltíssimes gràcies! Canviem de tema perquè ja se sap que no en traurem res de bo del futbol i passem a comentar una mica per sobre la festa de Juventudes, no? Pels que no sou de Tàrrega, és una festa que celebrem els joves de la ciutat i ho poso entre cometes perquè és que a mi no em va quedar massa clar l'assumpte. Fumaverdes, què hem de fer, tio? Mare de Déu! O que se li canvi el nom o l'altra opció que dono, i la més factible, és que es posi edat màxima per poder entrar, perquè, de veritat, em feu sentir gran a mi i tot. 2 més 2 són 4, 7 per 2, 14. Agafa un cagarro i esmorze. Tornem a haver d'estar aquí al plató perquè, ostres, torna a haver-hi capítol i avui tenim amb nosaltres la Clara Pinyol com a invitada. Bona nit, Clara. Hola. Què tal? Com anem? Molt bé. Animats o no animats? Sí, molt bé. Nervioseta? Una mica, i ja us he dit abans que imposa, La càmera, tela. És que abans... Sí. Ara, clar, estàvem només pendents de l'àudio i podíem estar fent coses per aquí, però és que, hosti, la càmera, tio, fa que haguem d'estar pendents de dues coses que, hòstia, dius, mare de Déu, senyor... I tant. Jo peco... Que et porta feina, també. A veure la cua, a veure com tal... Sí. Jo peco hasta mirant tot el rato la pantalleta que tenim al costat per veure com surto. Hosti, per cert, Viles, què tal el viatge? Molt bé, la veritat, molt bé. Sí? Me'n vaig poder anar a visitar un país maquíssim que és Polònia. Només Polònia o un altre? No, també vaig poder anar a visitar Praga, que és la capital del turisme, tal qual. Era el més turístic que he vist en ma vida. Hosti. Però bueno, per compensar, després vaig anar a Polònia, a un poble que seria com el Mollerussa de Polònia. Ui, lleig a collons. Molt lleig! Però bueno, molta festa, molt passar-s'ho bé, que és lo important. No l'has portat pas cap llibre, no, d'allà? No, jo, després que es va passar el primer programa, no torno a tocar un llibre en ma vida. Menos mal, perquè l'altre dia ens el va portar al París, tio, i ens va fotre una liada. Jo a la Bíblia no hi torno. No. Sisplau, París, no hi tornis. No hi tornaré. Jo, per vindre cap aquí, he passat per allà pel pont, que hi ha baixant del pati aquí a la plaça de la Nacions. Hi ha com una parada tope rara, així super hippie. Sí, el punt de hippies, aquell Sí, d'intercanvi. aquell que deixa... Sí. He trobat un llibre! Sí. Què dius, Clara? Sí. El 20 d'abril de 1969, en una casa de Montfalcó d'Osó, va néixer el petit Xavier. Si l'haguéssiu vist,
Que bonic que era. Ja se sap que de Montfalcó, com del Tet, no en pot sortir pas res de bo. Per això, després d'acabar el col·le, el van enviar a l'Institut Manuel de Pedrolo de Tàrrega. Que diuen que és el millor. Bueno, això he de dir jo perquè estic obligat perquè hi vaig anar, però... Començava una nova aventura pel Xavier. Aquell dia es va aixecar molt content, disposat a fer nous amics. Es va fer el seu got de llet calenta amb colacau i 4 galetes Maria en un got de vidre. Es va rentar les dents amb pasta de dents sabor maduixa, es va pentinar, ajudant-se d'un bon escupitajo per aconseguir fer baixar aquell maleït gall, va fer un rapidito, resar un Pare Nostre mentre pixó i va agafar el bus per anar cap a Tàrrega. Li agradava molt anar amb bus al Xavier, sobretot perquè sempre s'assentava amb la Maria. I què? La Maria Conxita Santa Maria de Caltedoro, que s'havia quedat viuda després de que el seu marit hagués resultat mort durant la Guerra Civil i que feia servir el bus per anar al mercat perquè als seus 83 anys la DGT no li havia renovat la llicència per problemes de psicomotricitat. Finalment, el Xavier va arribar a Tàrrega, la Maria se'n va anar al mercat i ell va entrar tot il·lusionat a la que va ser la seva nova casa els pròxims anys. Entra a classe i la professora comença a passar llista. Joan Franquesa. Aquí... Mònica Puig. Sí, Xavier Novell. Present! sona el timbre per sortir al pati. Bon joc de paraules. I el Xavier s'està pixant. Va al lavabo i es troba amb una parella morrejant-se a full gas a la pica. Oh, Déu meu, i mai millor dit. Ben bé que Tàrrega t'espaviles a base d'anar a l'institut, Entra al lavabo, posa el pestillo, es baixa la bragueta i tal, però no es pot concentrar. La mare que em va parir. Quan semblava que ja li venia, un pet traicionero fa que també li vinguin ganes de cagar. A la pica la parella comença a fer una mica de petting per sobre la roba i el Xavier, que no pot més, caga. Cagar, no sé si ho aconseguirà ara bé. Cagar-se amb Déu, segur que sí. Seu i nota una mica d'humitat a la galta dreta del cul. S'ha descuidat de passar un tros de paper de vàter per la tassa. Ja no pot tirar endarrere. La parella comença a fer uns moviments que ni Silveri Caro sortint del carreró. El Xavier, gràcies a Déu, sembla que ja va acabant. Es gira a la dreta en busca de paper, però no en troba. A l'esquerra, tampoc. Es comença a posar nerviós. S'aixeca per mirar-ho d'una altra perspectiva, però sembla que encara li queda una mica més per descarregar. Efectivament, ressona per tot el lavabo. La parella s'espanta i el Xavier no sap on posar-se. No pot ser que em passi això el primer dia, tio. Finalment, es pot aixecar, mira bé al seu voltant en busca de paper, però ni rastre. Quina putada, Xavier. Sense cap altra opció, pregunta. Perdoneu, em podeu mirar si hi ha una mica de paper de vàter? La parella es para de morrejar, es fa un moment de silenci, al Xavier li estan suant els genolls. No! No té cap altra més opció. El Xavier es mira la seva mà dreta amb llàstima, la tira cap enrere i... Està detingut, senyor Xavier. Un policia li demana també que tiri la mà esquerra cap enrere per posar-li les manilles. Ens trobem el 5 de desembre de 2022. Hem fet un salt en l'actualitat i tenim últimes notícies confirmades. Xavier Novell ha estat detingut. Això deu ser cosa de la seva nova vida, perquè, noi, tela. Doncs no gens, amic. El nostre protagonista d'avui ha estat detingut per uns fets que es remunten a l'any 2001 i que va destapar la seva companya de classe llicenciada en periodisme, que podem recordar d'abans, i que avui tenim el plaer que ens acompanyi, Mònica Puig, periodista de La Boira. Bones. Doncs sí, porto molts anys investigant i per fi he pogut treure l'exclusiva. Estic molt emocionada de poder-ho fer en aquest programa. Mònica, digue'ns-ho, necessito saber-ho ja. Bé, resumidament, puc dir que l'any 2001 es va trobar el Xavier sol en una sala amb tot de proves que apuntaven a ell. Fins ara no s'ha pogut dir que ell és el culpable 100%, però de moment encara està en presó preventiva. Però pots dir què ha passat, que em tens amb candeletes? Es veu que se'l van trobar al magatzem del carreró amb tot de gent influent de Tàrrega, que no puc nombrar qui eren, a punt de sacrificar un gall
amb gairebé com a etílic. Potser volien reviure la Grat. Bé, de moment no ho sabrem. El que sí que sabrem és que aquesta és la nostra primera història que fins ara no acaba com totes les altres. El nostre protagonista segueix viu. I no només això, sinó que segueix tenint tanta influència que diuen que des de la presó de Lleida farà tot el possible per a que construeixin la presó que mai es va tirar endavant a Targa. On són els valors? Però de què diantre parla aquest? Vale. Per petició popular, altrament dit, que aquests pesats m'ho han demanat, que ho faci, tornarem a fer la secció de noms de coses que si no fossin coses serien bons noms. Quina gran idea! Sí. Però portem un twist molt petit, la veritat no me l'he currat gaire, i és que aquest cop parlarem de noms de nois. L'altre cop vam parlar de nois, de noms de noies, però aquest cop anem a innovar una mica, vam a parlar de noms de nois. Molt bé. Original. L'objectiu... Recorda'ns-ho com era, que eren noms de Sí. coses, no? Cap problema. Tu era una paraula que si tu li abstreies el significat que té, queda bonic com a nom, saps? Vale. L'altre cop ho vaig explicar com que hi hauria una nena de 6 anys a classe amb la bata pintada, vale? Sí. Però aquest cop vull que us imagineu com a el cosí petit de 6 anys que et demana al mòbil a veure si tens jocs al dinar familiar, doncs això, us heu d'imaginar que hi ha un nen amb aquest nom. Vale, m'encanta. Som-hi. I m'he ficat un objectiu, no com l'última, perquè l'última va ser una mica una secció molt amb enfermetats de transmissió sexual, una mica escatològica, no cal això. No cal. Que sigui una cosa una mica més familiar, no cal passar-se amb tantes barbaritats. I bueno, s'intentarà fer-ho bé. Llavors, el primer nom que us volia explicar, o que vull que intenteu, és el nom de Carbó. Carbó. De Carbó. M'encanta perquè, home, Carbó sembla un nom de xaval que arriba guarro del solar, del novita, del típic novita-novi, podríem dir. Sí, no. Jo, quan me l'imaginava el típic xaval que a classe, doncs, li foten moltes collejes, però per... Sí, una mica... Però, o sigui, tu... Per guarro, no? No, però tu t'hi pares a pensar i dius, hòstia, Carbó és rima fàcil. Ja la tens. Cabró, vine, toma, hòstia. La tens. Com l'imbècil de Manolito Gafota. El mateix, pluma. Però és que, tio Mil, és que és novita-novi. Tal qual. Carbó, novita-novi. Jo el veig diferent, No? El veig baixet, amb cabells arrissats, amb una dessuadora superampla, passant així com super desapercebut per l'ombra. Amb caputxa. Sí, l'ombra més fosca que el carbó. Doncs també te'l compro. Jo, sabeu que també me l'havia imaginat? Això ja paranoia meva. El xaval s'ho prenia bé que li fossin hòstia, li deixin cabró, perquè llavors es feia col·lega de tots, i tu imagina't, el dia s'ha de votar un delegat de classe. Sortia ell sempre guanyador, sempre. I era el típic que el feien sortir a la pissarra i apuntar els noms. Però clar, com que el tio es volia guanyar tothom de la classe, deia, vale, el nen que es porta millor de la classe, el primer que apuntem, perquè sí, perquè s'ho mereix, perquè és tonto. I sempre sortia delegat de classe. Correcte, perquè el tenien guanyat. ¿Quién sale? El cabrón! Ai. Bé, quins noms tens? Vale, doncs el següent que us porto és un nom que a mi m'agrada molt la sonoritat dels noms així, Aniol, Oriol, i tu t'hi pares a pensar i dius, Llençol, Llençol, és més maco, és un nom bonic d'aquests li diuen, no, ho diuen amb molt mala intenció, però bueno, li diuen, si tu no haguessis nascut, hauries acabat allí, el cabron, hauries acabat allí. A veure, Llençol, jo per mi és dormilega, un noi que es cola i sempre l'han de vindre a despertar, sigui el pare, sigui el germà, la mare, sisplau, Llençol, desperta, tio, que estàs fent tard. Però bon nano. Jo me l'imagino bon nano, super així, no molt... que fa merders. Jo l'altre dia vam parlar d'unes ties que te la fotien per l'esquena i crec que el Llençol és un d'aquests, també. Sí? Vols dir? Jo crec que sí. Llençol... Sí, entre sueño i sueño te la clave. Té com dos bandes, no? El costat fred i el costat calent, que és on estàs allà. Pues aquest també és el mateix. Però tio, Llençol, és un que sembla adorable, molt maco, que dius, podria anar de la mà amb el Carbó. No podria. No, nit i dia són, amb el Carbó. No! Sí! Veient com ho veus ara, fica un Carbó al Llençol. Clar.
Vale. Mare meva! Vale. No. No. Llavors Bueno. potser sí que te la fot una mica. Sí. A part, el llençol és com el cel i el carbó és com l'infern. Sí. Podríem Però relacionar així. el cel és aquell llençol acabat de rentar. Blanc, oi. Aquell llençol que ja porta 2 setmanes allà, sap greu, però ja podríem anar-lo canviant. Això també va per tots els nostres oients, que bueno, si demà voleu fer una rentadora o alguna cosa, no aniria malament. Se me va bé. Que el següent és el nòrdic, l'amic del llac. Ai, mira, doncs no. El següent és un que ens l'ha dit un col·laborador del Pati Podcast que no pot ser avui aquí per altres motius, i és l'Eloi. L'Eloi, el vaig obrir, em va dir que tenia un nom pensat per un infant d'aquestos, per un xavalillo d'aquestos del col·le. I el tio em va dir... Esclop. I l'Eloi em va dir que se l'imaginava d'aquesta manera, ¿vale? El tio se l'imaginava com aquell xavalet bon xaval que té la confiança de tots els pares dels seus amics. Saps allò que quedes per sortir de festa i quan ve a buscar els pares li diuen cuida-me'l, acompanya-me'l a casa, que no li ha de passar res dolent. Però el cabron és el que més la lia de tots i acaba però reventadíssim. Allò que et diuen els pares de que t'acompanyi a casa, clar que t'acompanyi a casa, saps per què? Perquè l'han pillat al lavabo del carreró fent coses que no havia de fer, l'han fotut fora i ja no pot tornar a entrar. I diu, bueno, pues, per estar aquí fora passant fred i fent maleses, anem a acompanyar el meu amic al carbó. El carbó, que té... S'ha de calentar el carbó, s'ha de calentar, d'anar cap a casa. Sí. No sé. Jo me l'havia imaginat, si em permeteu, de, clar, esclop, de bones pallisses, la veritat, que fot unes pallisses a tots els que passen per allà, que del pal al que li diria, cabró, carbó, vine aquí, pum, colleja, aquest. És el bully de quinto, de la classe. Sí, no? Jo me l'he imaginat tirant cap aquí, no sé. Jo me l'he imaginat com un bon amic, com la persona que fa que tots es reuneixin. Saps? Com l'amic de tots. Aquell que té una mica sempre l'exclusiva, una mica que... que porte... sí. Que porte salseo. Sí. Sí. Hòstia. Molt bona. El següent nom que us porto és Mico. Mico. Jo m'havia pensat amb el típic Nicolau, el típic Nico, però Mico. El nòvio de la Liana. M'ha pres la broma, m'ha pres la broma. És boníssim, clar. El Mico seria el típic rastafari 100%. de filosofia. Tens un cartró, tio, tens un paper, tio. Que va al cau. Sí. I no pot ser cap ni de potes ni de llit, sinó que ha d'anar directament als... Et fiquen directe pics. Et fiquen a trucs directe. Sí. I que, bueno, ja se sap que per les nits hasta les nacions. Ui. Com diversos dels personatges que hem dit, també, perquè venim amb tralla forta, Sí. El Mico és el camell de l'esclop. Completament. I aquest també et podria dir que és una mica marranot. Una mica brut, també podria dir. Algú que no canvi els llençols. Literalment aquest. Hòstia, xato, ja va tocar, no, que fem una dutxeta o alguna cosa, que allí ja comença a fer una mica doloreta. Us porto el nom d'Anorc. Oh, què vol dir? Com us l'imagineu abans que ho digui què vol dir aquesta paraula? Un tio perdut, ni al sud ni al nord. Que maco. No ve d'aquí, però sí. Jo, aquest tio... Amb problemes respiratoris. Vale, t'ho compro. No té res a veure, però sí. Sempre. Som-hi amb el vent. Mireu, jo a l'Anorc me l'imaginava com el tio que és més lleig que pega un pare, vale? Però no sap com s'ho fa, però a cada festa lliga. A cada festa. Desapareix 20 minuts i dius, on has anat? Bueno, no vol dir res. No, ningú sap com s'ho fa, és lleig a matar, el cabron, però lliga a cada puta festa.
No, jo encara no m'ho explico. El col·lega fa molt temps i no us ho diria. Doncs els pots lligar tots, No. El bastardo també. El bastardo l'heu fet lligabates. Jo he dit que no es menjava un rosco. Que el fuckboy és que ho intenta, que et diu... No, però és que quan... més pagafantes. Va, aquí volia acabar aquí, però m'heu tallat És molt això. ràpid perquè s'ha calentat molt bastard. Vale? Jo deia que invitava a la gent, però no menjar un rosco. Però bueno, és igual, no passa res. Seguim amb la Norc, vale? Vale. Sabeu què vol dir Norc? Digue'ns-ho. Què vol dir? No sé, una malaltia. No. Tinc Norc. No. Però vol dir que... Em sap molt greu, Roger, però fa un temps et vam diagnosticar No, a Norc no. t'has de prendre un ibuprofeno cada 8 hores. Però em poso la mascareta, no? Es transmet... A Norc. Que al transport públic no, però a la resta sí. Transport públic mai. Vale, us dic què vol dir Norc, vale? Que igualment algun ibuprofeno també t'hauràs de prendre, Vale. perquè Norc vol dir que no té testicles. Ui, així, pobret. Ai, que no s'allunyava tant de lo de l'altre dia. No! Tant no s'allunya. I que pots anar al metge i que et digui que tens Norc o algo així, no? O no en tens. Jo crec que un cop ja ho passes, ho ets. M'entens? Ets Norc. Clar. I no tens... I no tens testicles. Bueno, t'ho havien de dir d'una manera, ets Norc. I el tio es que què vol dir això? Ja ho veuràs, ja, muchacho. Vale, vinga, va, us porto l'últim, que és sòrdid. Sòrdid... Aquest fa una mica, sembla nom real, No sé si faràs el mateix que l'altre dia de noms reals no reals. Bueno. Aquest, no sé per què, em fa pinta nom amb bastant real. I sòrdid, que està, bueno... Vale. Bona nit. Bona nit. Sòrdid és... Vale. Voleu que us expliqui com me l'imaginava jo? Està una mica parat. Company Parat? Jo del... al contrari. Company dels llençols, jo Company dels llençols que està, completament. hòstia, Al seu món. deixeu-me en pau, sí. Uah, Sí, però jo per a també. res me l'imaginava així. O sigui, jo me l'imagino el xaval que té totes les tardes ocupades i els caps de setmanes amb futbol, bàsquet, karate, judo, Jo no. tot. Jo el veig el típic que Fa música. no pot quedar perquè està fent panellets amb la seva padrina o està cuinant I una toca- escalopa amb la toca seva el padrina. violí. Sí, el violí. I la seva padrina canta. Oh, maco. I el toca el violí a la folla. Amb camiseta hawaiana, allà, maco, Encara que no xulo. se'l sentia, però bueno. Chilling. És staff. Bueno, facte de presència. Vale. La cosa és... Sòrdid tampoc sabeu què vol dir, no? No. Sí que és algo... És algo és. Tot tenen significat. Vale. Ui. I aquesta em va sortir, em va fer bastanta gràcia. Vol dir repugnantment brut, d'una brutícia que fa vergonya. Hosti. Hòstia. Pues No del m'ho gènere- D'aquell no li hem dit, no que era brut el esperava punyetero. Aquell li hem dit de tot menys que era brut. Pues literalment, hòstia. Sòrdid i el carbó són amics. Vale. Vale, mira, m'heu pillat abans. Us porto trampa. Tenia trampa, aquesta secció. La cosa és... Té un nom real. Més i tot, ja ho veuràs. Tot. Tots són... No. Hi ha Tot un fet. nom real. Ah. Fem una cosa. Clara, quin creus que és el nom real? Per no anar. Si cal el refresco, Refresca'ls. Hi ha carbó, llençol, esclop, mico, trau, bastard, anorc i sòrdid. Difícil decisió. Són en català. Són tots en català. Sí. Vale. Diria, per dir alguna cosa, Anorc. Anorc. Anorc, pinyol. És bon... Jo també anava a anar per Anorc. Sí. Anaves a per Si Anorc? m'haguessin de ficar un nom abans de carbó. Abans de llanç. Anorc. Jo sóc fidel i continuo dient sòrdid. Sòrdid, vale. La cosa és que el París m'ho ha adoptat i no! Carbó és un nom real! I poden haver nens que es diguin Carbó per aquí a Catalunya, no passaria res. Quants n'hi ha? Home, No ho sé, però Seria mirant-me interessant. notícies així, hi havia gent amb noms molt raros i n'hi havia bastants, bastants. La cosa és que encara us porto una altra trampa. No fotis. I és, la cosa és, vale, sí, tots són bastant il·legals de ficar de noms, però n'hi ha un que és il·legal a Dinamarca. Però il·legal, no el pots ficar. Ja s'han fet lleis de que aquest nom no li pots ficar al teu nen.
Quin creieu que és? El nòrdic no l'hem ni dit. Ara sí, jo vaig a Menorca. Perquè no crec que hi hagi ningú que es vulgui dir llençols allà en aquell país del nord. Però és il·legal. És el més nòrdic que veig de tot Clar, el nord. jo també. Vale, doncs us he de dir que per llei a Dinamarca Sòrdid. no li pots ficar de nom al teu nen Mico! No pots dir-li Mico! No, es veu que s'ha intentat molt de gent que li volia ficar Monkey al seu fill i no li han deixat. Que ben fet de que no li deixin ficar-li aquest nom. Està bé. Coses pitjors he vist. Sí. Carbó! Carbó! La veritat és que hi ha gent per Targa i per tot arreu que porten uns noms que fan bastanta vergonya. Però bueno, deixem-ho aquí, que no cal ficar-nos en percals. Perquè està sonant la cançó del Quim, que ens té coses a dir des de Suècia. Què ens dius, Quim? Saluda a Nord! Bon dia, Globetrotters. Avui és dia de partit. Els Växjö Lakers, líders de la Superliga d'hoquei de Suècia, reben a casa el Linköping, el desè classificat. Moltes expectatives. Som-hi! Podeu veure al meu darrere que fa un fred de collons. Ahir va nevar i cada vegada que trec les mans de les butxaques se'm volen caure a terra. Ja estem al Vida Arena, nom que et serviria tant per un pavelló com per una clínica de fecundació in vitro. Un equip de Fashion Victims, amb l'escut al mig, ara que està de moda. Queda una hora per començar el partit. Crec que mai havia arribat tan aviat a un lloc. Del top 3 oficis més perillosos del món, el top 2 i el top 1 és ser porter de hoquei. Estem a la zona de la grada d'animació, caldrà veure si els bandares del nord estan a la mateixa altura. Sí. Collons, companys! Ni que sortissin els Aga d'aquí sota. A few moments later. Ha marcat l'equip visitant, però està revisant la jugada al bar. Gol anul·lat! Final de la primera part, perdent els de casa 0-1, 2 gols moltes protestes, els càntics una merda, i com les coses no canviïn, tindrem una tarda bastant grisa. Li han fotut una garrotada a un que s'ha desmaiat, mare meva. The next day. Última part, remuntada, 2-1. Final del partit, victòria 4-1, tots a Canaletes. Tornem a casa ja de negra nit, molt bon partit dels Lakers, si es diuen així. Ja veieu que aquí ho viuen molt intensament, això de l'hoquei. Segueixo sense entendre la meitat de les normes, però qui guanya no se'n recorda mai de les normes, ni dels àrbits. Així que avui ens donarem per satisfets. Au, bon Nadal! Bé, moltes gràcies, Quim, des d'allà dalt. I ara us porto una pregunta. Ostres, no m'ho esperava, això. A veure què em responeu. Imagineu-vos que esteu un dia a casa vostra, Sí, heu demanat un paquet fa una setmana, us truquen al timbre. De cop arriben, aneu a obrir, Amazon. Obriu i us trobeu que és el Joan Carles, el rei d'Espanya, portant-vos un paquet. Què li dieu i què creieu que us porta? No sabeu què heu demanat. Ha de cabre dins d'un paquet. Sí? Jo li diria, s'ha equivocat de casa i et diria, perdó, m'he equivocat, no m'ho veu acudir. No volverà a acudir. Jo primerament li diria bon dia. Bon dia. Bon dia, Joan Carles, com anem? I li demanaria, sens dubte, diners. Li demanaria molts diners de dir, Joan Carles, sisplau, molts diners i a més, si em pots donar, jo què sé, un quadre de la Moncloa. Així, que et sobri. Un quadre d'aquells que té ara el Felipe, I de passo, tu, no sé si vosaltres fareu una mica de conversa amb el Juanca. Ens convidem a passar. 4 coses li diria, vull dir, què tal, no sé Què tal els elefants, Quan n'has tombat aquesta setmana,
No, però tirant per aquí, jo no me l'imaginava d'Amazon, sinó me l'imaginava de l'AliExpress. I que t'hauria portat unes sabatilles de caimán, però d'aquestes falses, També saps? és bona. Però dir per lluir, per dir per la casa. Mira que m'ha portat els Reis, eh? El rei no. Els Reis no. Una pitas. D'Abu Dhabi. Jo ni li obriria la porta. No? Com que No, no? per poder anar dient... A mi em va vindre el rei a casa i jo no me vaig ni li vaig obrir la porta, jo. Però si no li obres no li pots tancar la porta als morros. Les obri i el tanques. I la tanco. I passi. Que se li quedi el nas vermell. Bueno, els mofletes sempre els ha tingut vermells. El nas no sabem com el té. Entre blanc i vermell. Tu, i fotre-li el matí i fotre-li un trau amb alguna cosa, i fotre-li una tallada? Perquè aquests dels Reis són d'aquells que no paren de sangrar, de que no es curen les ferides. De sang blava. Llavors, correcte. Sang negra. Bueno, aquestes coses tan xules que passaven abans, que estàs entre cosins feien coses, i es veu que són d'aquells que tu els fas un tall i no se'ls acaba de curar. Però és que no sabeu també una cosa. No sabem. Juan Carlos i Sofia, la seva, la ex-reina, són cosins. Són cosins És una de tan endarrere, el meu. però són cosins, tio. Us recomano, aquí som un podcast que es diu Corina i el rei, que si us interessa una mica aquestes coses, sabreu una mica com va el nostre país, no? I seguireu una mica amb aquesta tònica. Però hòstia, és interessant perquè dius, mare de Déu, senyor, tio, en què ens estem convertint, tio, i de què serveix tindre aquesta gent, tio? Perquè ja us he dit, pot estar... No sé on és, si a Dubai o a algun país així, però és que en aquells temps les caceres d'elefants eren fetes, és a dir, organitzades per un magnate d'aquestos saudis i locures així. Però bueno... Per tant, ens porta una estatueta de marfil a dins de la caixa feta per ell a mà. Abu Dhabi. Abu Dhabi. Que treballi una mica, no? Sí. Però el dubte és, el rei s'ha anat de campamentos. Jo dic que al podcast hi ha... surten els noms de moltíssimes amants, moltíssimes, però la reina només té, només li molesta una, perquè la reina passava completament d'ell ja al final. Home, com per no fer-ho, saps? Tu li veus la careta al pobre i dius, totalment, era com horrorós el paio aquest que ja encara amb 70 anys mantenia una vida homosexual, podríem dir, molt alta, vale? I res, tenia moltíssimes amants, però l'única que la reina era la que no podia suportar era aquesta tal Corina, que es veu que l'està liant. L'està liant. I res. Recomanació del podcast d'avui. Canvieu els llençols Canvieu el llençol, sisplau. i mai obriu la porta a algun desconegut. Així que, si us sembla que vagi sonant la melodia d'acabar aquest podcast, A veure si ho i us aconseguim. recomanem totes aquestes, diguem-ne, com li podríem dir? Gadgets? Gadgets, veu? I així despedim el tercer capítol del Pati Podcast. Moltes gràcies a tots per escoltar-nos. No sabem si haurà estat millor o pitjor, però salut! i força el Canut. Ho haveu vist, tots, no? Ho haveu vist? La mare te'n va venir!